Vallcarca és un dels barris més desconeguts pels barcelonins, fins i tot pels graciencs. Per això el taller d'Història de Gràcia, aprofitant el marc de les festes dels barris del nord del districte, ha volgut fer un itinerari per mostrar Vallcarca als veïns i veïnes, tant de la zona com de fora. He deixat de treballar i porto 35 anys vivint a Gràcia, doncs vull conèixer el lloc on estic vivint des de fa tant de temps. Pràcticament de la plaça Lesseps cap amunt doncs no conec pràcticament res. Estem una mica nerviosos perquè no ho hem fet mai. La gent no coneix Vallcarca ni, per exemple, aquí a República Argentina, que hi ha quatre cases en patrimoni, una d'elles que és magnífica i la gent ni ho sap. L'itinerari s'ha centrat en la part baixa de Vallcarca. El punt de sortida ha estat els Josepets, concegut com una prolongació del convent del Pare Roca de les Rambles, on hi ha el Mercat de la Boqueria. El recorregut ha continuat per l'Avinguda de la República Argentina, on una de les voreres pertany al barri de Sant Gervasi i l'altra a Vallcarca. Molta gent passa per aquest carrer sense prestar atenció a edificis de principis del segle XX, de l'època en què Vallcarca era horta, com per exemple la Casa Rosa Alemany de 1931 i que podria ser de Puig i Cadafalch, o la Masia Can Cert, que ara es coneix amb el nom de Refugi d'Obreres. Aquest senyor, Domènec Cert, l'amo de la fàbrica tèxtil, va fer en principi una residència per les seves obreres, dones amb problemes. Altres punts més destacables de Vallcarca i per això més coneguts són la Casa Comas d'Argemí, que té una cúpula punxeguda amb un trencadís, i el viaducte de Vallcarca.